Creus que és important mantenir la Diada de Sant Jordi per la cultura catalana? És molt important, és molt important perquè és una senyal d'identitat i em sembla que aquesta reunió que fem de, diguéssim, la ciutadania i la cultura i l'amor al país és molt important que la mantinguem de totes. Molt bé, i quina és la teva part preferida de Sant Jordi? La il·lusió, l'alegria de ser una comunitat que tenim com a identitat una rosa i un llibre, l'estimació i la cultura. I em sembla que és el que més il·lusió em fa. Moltes gràcies. Doncs ja estaria. Creus que és important mantenir Sant Jordi per la cultura catalana? Sí, perquè vull dir, al final és part de la cultura, és a dir, Sant Jordi té molta història, hi ha una llegenda al darrere i representa molt el que és la cultura catalana i al final és una tradició que no es pot perdre. A la gent li agrada molt la tradició que està regalant un llibre i una rosa, però i això. No sé què respondre. I quina és la teva part preferida de Sant Jordi? Ui, la meva part, doncs que hi ha molta gent a Girona, al final, vull dir, veure gent caminant per aquí, passejant, és molt guai, i al final estan treballant aquí, veus a tothom, saludes a tothom, la gent està contenta, vull dir, és molt maco, és maco veure la gent que està contenta i feliç. Moltes gràcies. Creus que és important mantenir Sant Jordi per a la cultura catalana? 100%, sí, perquè és una festa molt nostra i crec que està molt bé que es mantingui perquè la gent segueix sortint al carrer, segueix regalant llibres, roses, està molt interessant. I quina és la teva part preferida de Sant Jordi? Ostres, la meva part preferida... No sé, fa 4 anys que estic venent roses, però quan no venia roses que me les regalessin a mi. Moltes gràcies. Adéu, bon dia. Què és el que et va inspirar a escriure? Doncs mira, des de sempre m'havia agradat escriure i escrivia als diaris fent col·laboracions i tal, i tenia al cap una novel·la que es deia Gladius i em vaig tirar endavant i la vaig escriure i ara ja porto 5 llibres publicats. Una trilogia que és aquesta de Gladius, un llibre que es diu Grial Montserrat i un altre que es diu El càncer partido a partido, perquè vaig tenir un càncer i li explico la meva experiència personal. Vale. Moltes gràcies. Adéu, que vagi bé.